final, quan vens amb aquestes sensacions dolentes, el millor és jugar ràpid i ens va anar molt bé per reafirmar moltes sensacions, aquestes sensacions bones que teníem del que fem, que no s'estava d'alguna manera veient reflexat, no? En punts, en resultat, i l'altre dia jo crec que va ser un bon exercici per corroborar tot això. Jo crec que al final aquesta primera ronda de Copa Federació ens ha sumat molt. Manresa és un equip que ha començat molt bé, ha començat amb aquesta bona dinàmica, amb aquesta energia de quan puges, de que surten les coses, de tot molt positiu. La veritat que estan treballant molt bé, estan donant un molt bon nivell i serà un partit tremendament exigent. Crec que l'altre dia aquesta ansietat ens vam ser capaços de treure-la i ara seguir donant forma a aquest procés que tenim, aquestes sensacions que tenim, corroborar-les, òbviament, amb anar al partit amb opcions de guanyar, clar que sí. Al final, això és casa nostra, és a dir, al final és el nostre estadi. Volíem jugar dijous i no ens han deixat. No sé qui és de la responsabilitat o qui no ens deixa, però per programació, per moltes coses, la nostra millor opció i la nostra opció més viable era el dijous i no ens han deixat i ens obliguen a jugar el dimecres. Tal qual. I jo crec que vam sortir superreforçats dimecres del partit, sobretot pel que vam aconseguir i per com. Al final també vam fer un partit molt complet. I ja ho hem parlat a nivell de vestidor, que esperem que el partit de dimecres sigui un punt d'inflexió i que puguem aprofitar aquesta bona dinàmica també diumenge. Sí, sabem que el rival al final està en una molt bona dinàmica, però al final ens hem de mirar nosaltres al Malik i al mirall i confiar en la nostra proposta. No hem de tenir cap tipus de por, sí que molt respecte al rival, perquè, com dius tu, està en un molt bon moment, però cada partit és un món i anirem allà a competir i a pels 3 punts. Sí, més que res, que al final estàvem tenint molt bones sensacions, però això no s'estava revertint a nivell de resultats. I és una miqueta l'angoixa o aquesta petita ansietat que teníem, que tampoc s'ha notat gaire a nivell de nervis o de pressió, però sí que al final crec que necessitàvem aquesta empenta d'aconseguir un bon resultat i transmetre aquestes bones sensacions a nivell de punts o de bons resultats i bons partits.